Molt bé, doncs en aquest segon vídeo jo m'havia proposat parlar una mica dels temes que surten a l'obra o del tema principal, si n'hi ha un. A mi és una qüestió que, com l'obra la vaig escriure ja fa uns anys, és una qüestió a la que hi ha hagut de tornar, perquè quan estàs fent un projecte i quan fas un projecte i quan tens un text acabat i pretens que algú el produeixi, el munti, el comuniqui, el publiciti, has d'explicar què has fet, has d'explicar de què va. I a mi em costa particularment, precisament perquè jo quan vaig escriure aquesta obra, una de les coses que em plantejava era escriure des d'un lloc molt instintiu, sense tenir 100% clar de què estava parlant. Com hem comentat en el vídeo anterior, sí que tenia algunes coses clares, que és que volia posar en escena personatges, eh, les postures davant la vida dels quals a mi em resultin desafiants, em resultin problemàtiques. A fer sortir el petit feixista que porto a dintre. Fer sortir el petit feixista que tots portem a dintre, que és intolerant, que té por, que és xenòfob, que és utròfob, que tot el que no sigui ell, la seva manera de viure, la seva manera d'entendre el món, li resulta problemàtic. I d'alguna manera el que jo intentava fer era relacionar-me amb aquesta persona que tinc a dintre que tem i odia. Um, D'alguna manera aquest és el fil conductor que uneix totes les escenes. Em relaciono amb personatges o amb temes que em resulten desafiants, problemàtics, que temo, però potser el que em resulta més difícil definir és per què vaig escollir aquests personatges i no uns altres. La realitat, com deia, és que m'hi vaig relacionar des d'una manera molt instintiva. Tots els personatges presenten postures davant la vida, davant el món, davant els altres, davant la societat, depenent dels distints temes que es toquen, que d'alguna manera tenen aquest denominador comú d'allò nou, allò diferent, allò estrany a tu. Però com heu pogut veure, si heu llegit l'obra, són escenes molt distintes. Unes parlen d'una manera més obertament de qüestions polítiques, com pot ser l'escena de la Susan Rankin, la congressista amant de les armes, mentre que, jo que sé, l'escena de la Rosie, finalment, tot i que el personatge ens pugui semblar molt estrafolari, doncs és una nena petita, que no planteja grans qüestions sobre el món. Amb el temps, bastant amb el temps, m'he acabat adonant de que si hi ha un denominador comú a totes les escenes, és que tots els personatges tenen un concepte molt concret de llibertat. I defensen la seva actitud, els seus fets, les seves decisions, la seva manera d'estar en el món des d'un concepte molt concret i una defensa molt concreta del concepte de llibertat o el que ells entenen per llibertat. Des de la llibertat a ser qui vulguis ser, a la llibertat a viure eternament, passant per la llibertat de portar i fer servir armes de foc. Jo, personalment, com crec que totes les persones, no sé, que en principi ens considerem d'esquerres i estem preocupats per la justícia social i problemàtiques semblants, m'adono que porto a dintre pensaments lliberticides, perquè la llibertat, sens dubte, ens posa en perill constantment a molts nivells. La llibertat ens posa en greu perill a nivell ecològic, o sigui, la llibertat, la teva llibertat d'anar amb cotxe a la feina o d'anar amb jet privat a la feina, a mi em posa en perill. La teva llibertat doncs jo què sé, de fer un acudit xenòfob posa en perill altres persones. La teva llibertat de fer un comentari masclista, perquè bueno, jo només ho dic, jo no estic fent res, jo només estic dient-li a aquella dona que passa pel carrer que a mi em sembla guapa, doncs està posant en perill a la dona que passa pel carrer, etc etc. Però penso que les persones que, no sé, que volem que el món es regeixi des d'un ordre cívic, des d'un ordre just, des d'un ordre pacífic i compatible amb la vida de tots i de totes, hem d'anar en compte de no arribar a sacrificar el concepte de la llibertat. És a dir,
jo, sens dubte, no empatitzo amb les polítiques liberals, anarcoliberals, de molts dels personatges polítics que tenim al davant, no? Però, a la vegada, d'alguna manera, penso que no podem permetre que ens robin el concepte de llibertat, no podem permetre que la dreta s'apropiï el concepte de llibertat i que els garants de la llibertat siguin ells, perquè són els que defensen que cadascú faci el que vulgui. I, per altra banda, penso que mentre lluitem per la igualtat, per la justícia, etc, mai ens hem d'acabar d'oblidar del tot de la llibertat. Finalment hi ha un dret a equivocar-se, a fer les coses malament, a fer el que ens doni la gana, encara que la resta de la gent no ho entengui, que és un dret inalienable. I d'alguna manera jo crec que escrivint aquesta obra una de les coses que estava fent és posar en tensió aquesta persona que sóc, que vol que les coses siguin bones per tothom, pacífiques per tothom, agradables per tothom, però a la vegada hi ha una part de mi que defensa la llibertat, que la defensa vull dir que l'admira, l'enveja, la tem, com jo crec que en aquesta obra queda molt clar que li tinc molta por a la llibertat. A la vegada, jo he intentat no jutjar del tot els personatges de l'obra, a tots els personatges de l'obra, amb alguns dels quals poden ser personatges amb els que personalment com a persona política empatitzo i inclús comparteixo els seus principis ideals, i altres jo crec que és evident que no, però he intentat d'alguna manera defensar-los a totes amb la mateixa contundència. A partir d'aquí, evidentment hi ha uns temes concrets que apareixen en cadascuna de les escenes, des de el concepte de grandesa relacionat amb el concepte de bellesa, el dret a portar armes i els límits de la llibertat individual, el concepte del transhumanisme, la idea de la transcendència, la idea de l'anar més enllà, el dret a ser qui ets. Per exemple, en l'última escena hi ha una cosa que em fa molta gràcia, a l'escena de la dona blava, que jo evidentment la vaig escriure abans de la pandèmia, però amb el temps he tingut la sensació que l'escena ens ha acabat parlant de les postures davant de la qüestió de la vacuna, de la idea de vale, que sí, que és bo per tots i tal, però jo no em vull vacunar. D'alguna manera tots vam conèixer aquests personatges, o qui deia que volia curar-se del Covid o volia prevenir el Covid, doncs ingerint desinfectant per la boca. Doncs crec que d'alguna manera tots vam conèixer aquests personatges i em fa molta gràcia perquè jo encara no els havia conegut quan vaig escriure l'obra. Aquesta és una cosa que m'ha passat en més d'una escena, per exemple la qüestió del transhumanisme, de transferir les nostres consciències a una màquina o a un ambient virtual. Tinc la sensació que no estava tan present en el nostre dia a dia quan jo vaig escriure l'obra com ho està ara. Ara hi ha sèries, hi ha pel·lícules que parlen d'aquest tema. I d'alguna manera penso que és perquè tots aquests personatges que a mi, quan en el moment d'escriure l'obra em començaven a resultar desafiants, segurament a moltes persones més ens estava passant el mateix. Precisament per això vaig poder accedir a aquests materials, vaig trobar aquests personatges online, vaig trobar aquestes entrevistes, perquè s'estaven donant a conèixer, estaven apareixent, i amb el temps jo crec que han acabat obrint grans debats. Han acabat sent, per exemple, el personatge de la Susan Rankin, la congressista republicana, que està inspirat en el personatge real d'una representant de l'Assemblea de Nevada, que es diu Michelle Fjord, després en parlarem. Jo el vaig escriure abans de Donald Trump, però evidentment ara no podem no parlar de Donald Trump. Jo tinc aquesta sensació tan estranya de que la vida imita a l'art a vegades, i tinc la sensació que és quasi com si l'obra hagués convocat, ja sé que l'obra que jo escric no té aquest poder, però a vegades tinc aquesta sensació de que les peces de ficció que creem convoquen a uns personatges que acaben irrompent i tenint un paper important a la